Bé, jo avui parlaré de tres poetes, no us espanteu, que tenen en comú una cosa que no va ser molt agradable, és que van morir joves i van morir de tuberculosi. Bé, el primer és Joan Salvat Papasseit. Joan Salvat Papasseit va néixer al finals del 1800. Va néixer el 16 de maig del 1894 i va morir el 7 d'agost del 1924 a 30 anys. L'altre poeta és Bartomeu Rosselló Porcel, que va néixer a Palma de Mallorca el 13 d'agost del 1913 i va morir al Brull, a Osona, el 5 de gener del 1938 amb 25 anys. I el tercer és Màrius Torres, que va néixer a Lleida el 1910 i va morir en un lloc a prop de Sant Quirze de Safaixa el 1942. Era metge i poeta. Va morir a 32 anys. Bé, em centraré només avui en el tema de Màrius Torres. Màrius Torres va fer molts poemes, no? Hi ha un poema que s'ha sentit abastament en una cançó del Lluís Llach que es titula Cançó a mà alta, però possiblement molts no sapigueu ben bé de què va el tema. El poema diu el següent: corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xiprers i de palmes. En els meandres, grocs de lliris, verds de pau, sento com si em seguís el teu atec suau i escolto la teva aigua tremolosa i amiga de la font de la mar. De la font a la mar, la nostra pàtria antiga. Bé, a finals del 1935, un jove metge lleidatà que escrivia poemes ingressa com a pacient al sanatori antituberculós de Puig d'Olena, al costat de Sant Quirze de Safaixa. Pocs mesos després, al març del 1936, va arribar al mateix sanatori una noia de Girona, que es deia Mercè Figueres, en les mateixes condicions. Aviat sorgeix entre els dos una relació d'amor, amistat i neguit per les circumstàncies que pateixen. Com que moltes vegades no poden relacionar-se a causa de la malaltia, el jove poeta li envia cartes, poemes i notes que han possibilitat conèixer aquesta història. En el poema, el contingut i la forma van íntimament units. Dues vides, dos rius paral·lels, dos versos a cada estrofa, dues persones que saben que mai podran ser una de sola i en canvi continuen juntes. Entre els dos hi ha una terra de palmes, es refereix a la vida, i de xiprers, la mort. En els meandres, són els tombs que la vida porta, el poeta sent el batec de l'existència des de la realitat més crua a l'esperança d'una curació. Els colors grocs dels lliris i el verd de la pau ho simbolitzen. Només a la mar, que és la mort, es trobaran i allà tornaran a renéixer a la pàtria antiga. Mà alta era el nom poètic que Màrius Torres dirigia a la seva amiga. El poeta no superarà la malaltia i morirà a finals del 42. Mercè Figueres es curarà i va viure fins a l'any 1976. Màrius Torres té un altre poema escrit en el monument que hi ha al Camp de la Bota en memòria dels afusellats. El règim de Franco, després del 1939, que va acabar la guerra, encara va afusellar gent al Camp de la Bota fins al 1952. Me'n vaig salvar perquè jo vaig néixer el 1952. Bé, el poema que hi ha allà, en una pedra, en una làpida gran, diu: que en els meus anys la joia recomenci, sense esborrar cap cicatria de l'esperit. O pare de la nit, del mar i del silenci, jo vull la pau, però no vull l'oblit. Màrius Torres, 1942, Camp de la Bota. Ja està. Bona nit.